Un any més torna el Festival de Cinema de Terror a Sabadell. Aquest diumenge s'inaugurava la 12a edició que compta amb una 60ena de projeccions i activitats per a tots els públics. La temàtica d'enguany, l'any 1984, un any prolífic en la producció de pel·lícules de terror, ciència-ficció i cinema fantàstic. Per parlar-ne avui ens acompanya el director del festival, David Garnacho. David, bon vespre. Hola, bon vespre. Explica'ns què té d'especial l'estil, el gènere de cinema de terror. Doncs aquest any, a part que volem dedicar al 1984 com a any, com bé has dit, molt prolífic en temes de pel·lícules de terror, de ciència-ficció, fantàstic, doncs ens centrem en això. I de fet, durant tota la setmana, les pel·lícules que fem estan relacionades amb la temàtica. Llavors també tenim la projecció de les dues pel·lícules del Calle Casas i li farem també un homenatge amb ell. Calle Casas és una figura molt destacada. Si no vaig equivocada, la projecció és Matar a Dios i La mesita del comedor. Amb aquesta última hi ha hagut una mica de controvèrsia perquè no s'ha pogut veure a les sales de cinema comercial i també ha quedat una mica apartada dels grans festivals o premis. Això per què ha estat? Suposo que és per l'estil de pel·lícula. No és només que sigui una pel·lícula low cost i això a les grans corporacions no els agrada massa, sinó que a més és una pel·lícula de terror que està feta amb molta passió i això es veu reflectit a la pantalla. És una pel·lícula que ho passes realment molt malament i que potser toca alguns temes una miqueta que no són del gust de lo políticament correcte avui en dia. Per exemple, Sitges, que és un festival de terror amb molta solera i que de fet a la seva pel·lícula anterior, Matar a Dios, va rebre el Premi del Públic, no la van voler ni projectar. Llavors, clar, això li comença a donar una aura de pel·lícula maleïda, de pel·lícula de culte, que a nosaltres això ens agrada molt. I hem dit que aquesta pel·lícula l'hem de fer, el Calle Casas, aquí a Terrassa, el coneixem de fa molts anys i se li va fer la proposta i ell va estar encantadíssim. O sigui que veurem, tenim l'oportunitat de veure aquí a Sabadell una pel·lícula que s'ha vist a molts pocs llocs. Se va fer una estrena de 2 o 3 dies a Terrassa, 2 o 3 dies a Barcelona i llavors ha sigut per festivals. Aquí a Espanya no s'ha vist pràcticament, de manera comercial no s'ha vist enlloc i s'ha vist poquíssimes vegades. O sigui que és una oportunitat molt bona de poder-la veure. Segur que sí. David, parlaves que amb aquesta pel·lícula es passa realment malament. És una cosa que tenen en comú, no podríem dir, a les pel·lícules de terror. Què és el que té que us enganxa tant a les persones que us agrada aquest estil? Jo diria que el que enganxa realment és l'adrenalina. Si tu quan veus una pel·lícula de terror ho passes malament, et fas com una descàrrega, és com si anessis al Dragon Khan, per dir-ho d'una manera, salvant les distàncies, però és com si fos un parc d'atraccions. Llavors veus una pel·lícula, ho passes malament, potser, a vegades més, a vegades menys, però això quan surts és més tranquil, estàs més... és una circumstància que fa que enganxi a la gent. Sovint es diu que en situacions més complicades, tant socialment com potser a nivell personal, a veure pel·lícules de terror pot ajudar. Tu què en penses? Sí. De fet, quan hi ha èpoques de crisi, com ara, la producció de pel·lícules de terror es multiplica. I aquests últims anys hem tingut bastantes pel·lícules de terror a nivell comercial i no tan comercial, però s'han fet diverses estrenes i l'any passat de les millors pel·lícules que es van estrenar comercialment eren pel·lícules de terror. O sigui que realment quan les coses a nivell global no van massa bé, les pel·lícules de terror és una vàlvula d'escape que ajuda molt a la gent a destensar-se i estar una miqueta, passar una estona distreta.
David, parlem ara, centrem-nos una mica en el festival. Abans ens n'has fet 5 cèntims, però quines són les coses més destacades que podem veure durant aquesta setmana? No, el més destacat, de fet avui ja comencem hem començat amb la primera sessió de curtmetratges de concurs. Tenim 3 sessions de curtmetratges, avui dilluns, dimecres i divendres, i el divendres ho rematem amb la pel·lícula clàssica de Bastia, que és una de les més significatives del 1984, com és Pesadilla en Elm Street. I llavors també destacar la marató de dissabte, que és la llavor que va néixer al festival. És una projecció de 5 pel·lícules de terror, diferents estils de terror, però una proposta molt interessant. I la matinal infantil amb els caçafantasmes, que esperem que sigui un èxit. I també aquest any, dintre de la Cluenda, que és com fem l'entrega dels premis i tot això, farem l'homenatge amb el Calle Casas, col·laboració amb Torre Serveis Funeraris, que també sembla una miqueta una broma, però no ho és, que ens han ajudat molt en aquest aspecte, i farem allà un bon homenatge, i després ja farem les pel·lícules, projectarem els curtmetratges guanyadors i ja projectarem ja les pel·lícules finals. Què han de tenir aquests curtmetratges perquè resultin guanyadors? Què és el que dius, això és un tret diferencial? El tema dels curtmetratges és bastant curiós perquè, esclar, hi ha un jurat, nosaltres determinem un jurat perquè prou feina tenim a triar els curtmetratges com per, a més, haver de decidir els guanyadors. Llavors el jurat és el que s'encarrega de decidir els curtmetratges que han de guanyar. Quins criteris fan servir? Això ja és cosa del jurat, però sí que solen donar sorpreses, perquè a vegades et penses, ostres, aquest curt m'ha agradat molt, aviam si va per aquí, però resulta que ells tenen les seves idees i fan d'una altra manera. I a més aquest any hem incorporat, en col·laboració amb el Cineclub, un premi, a part dels premis del jurat, un premi Cineclub, el millor curtmetratge de Caire Cineclub, que també s'entregarà el diumenge. O sigui que cada cop anem fent més cosetes i anem implicant a més agents de Sabadell per anar fent pinya. Realment aquesta és la 12a edició i heu anat creixent molt al llarg dels anys. És la 12a edició, el 13è any en realitat, perquè va haver de la pandèmia, que vam haver de suspendre la meitat, i l'any següent, en vez de fer la 10a, perquè era la 9a edició, en vez de fer la 10a vam fer la 9 i mig, per això com un any més atrasat. I de fet, any rere any, inclús amb la pandèmia pel mig, el festival ha anat creixent i hem agafat aquí a Sabadell hem agafat un nom, esperem agafar-ne més i ampliar-lo més enllà, que ve gent de fora i això, però aviam si es pogués aconseguir un festival amb una solera ja interessant. Doncs segur que sí, David, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui a l'informatiu i segur que aquesta 12a edició serà tot un èxit. Moltes gràcies.